Bon dia. Vaig prometre que faria una sessió extra d'aula interior, una sessió molt curteta, encara que estem ara de vacances, i he decidit fer-la avui. Avui és el dia 31 de desembre, així que ja sabeu de què va aquesta lliçó, ja sabeu el que us enviaré. Simplement us envio una reflexió sobre què vol dir bon any nou, no? A la gent diem bon any nou, bon any nou. Quan un any és bo? Quan et beneficia? Quan et beneficia? Quan creixes. Quan creixes en què? Quan creixes en amor, en tendresa, en fermesa, en paciència, en capacitat de posar límits, en escolta, en acció, en empatia, en desaferrament, en preocupar-te menys. Això és el que fa que la collita de l'any sigui bona, que sigui un any bo. I com aconsegueixes tenir un any bo? Doncs posant l'atenció en allò que vols que creixi. Focalitzant l'atenció en allò que vols que creixi. I jo crec que el que vols que creixi ets tu. És a dir, sí que vols créixer en comprensió, sí que vols créixer en paciència, sí que vols créixer en amor, en fermesa, en capacitat de posar límits. Però això significa que t'has de fer la promesa de que passi el que passi durant aquest any, l'aprofitaré per créixer. I mantenir aquesta idea central a la teva vida fa que l'any sigui un bon any. I això no vol dir que no sigui un any amb dificultats, però quan arriben les dificultats les abordes i et preguntes de quina manera puc utilitzar aquesta dificultat per créixer. Jo també vull recordar-te que nosaltres creixem per discerniment o creixem per patiment. Quan a principi d'any un es fa la promesa de que passi el que passi ho aprofitaré per créixer, les probabilitats de que jo creixi per discerniment, és a dir, per comprensió, no per patir, sinó per comprensió, s'incrementen. I això no vol dir que les coses que succeeixin al llarg d'aquest any siguin més fàcils de les que ho serien si no haguessis fet la promesa. No, no. El que et passa, el que et passarà durant aquest any que ve, que no sabem què és, segur que seran coses molt agradables i d'altres no tan agradables, són les mateixes. Però la diferència està en que quan succeeixen jo no m'agradeixo. Quan succeeixen les desagradables jo no em maltracto. Al contrari, em pregunto, mira, això se m'ha espatllat, això se m'ha trencat, això m'ho han robat. M'atreveixo a practicar ara el desaferrament? M'atreveixo a practicar ara el no patir perquè he perdut una cosa que em venia de gust? Jo no dic que sigui fàcil, però si tu tens al cap la idea de que aprofitaré tot per créixer, allò que habitualment és desagradable serà molt menys desagradable. Fins i tot, en el fons, serà agradable perquè estaràs veient que estàs creixent. I un cop que un entra en aquesta dinàmica, tota la vida canvia. Així que quan estiguis vivint durant aquest any coses difícils, simplement recorda, he d'agrair les dificultats perquè és un bon moment per créixer. Que resulta que creixo? Fantàstic. Que resulta que no puc i xoco i vaya merda. Doncs llavors me'n recordo dels 4 passos de reeducació de la ment. Què estic pensant? M'ajuda això que estic pensant? Pas número 3. Em puc abraçar? És a dir, puc recordar que el més important és tenir cura de mi? I pas número 4. Hi ha alguna cosa que abans d'anar a dormir puc fer avui per seguir cuidant-me i per resoldre o per abordar això que estic vivint? I ho faig. Bon any nou, bon any nou, bon any nou, que és el que us desitjo. Doncs significa simplement tenir aquesta intencionalitat de passi el que passi ho aprofitaré per créixer. Ja veieu que avui la sessió d'aula interior, aquesta extra, és molt curteta i molt senzilla. L'he feta també en castellà, pràcticament dirà el mateix d'una altra manera, ho dic per si també la vols escoltar i així tindràs la mateixa informació des de 2 angles. Que tinguis un molt bon any 2025. Un petó ben gran.